Aquest és un substrat cada vegada més utilitzat en jardineria, és un substrat provinent a partir del compostatge d'un cuc, un cuc vermell, que és la llombriu roja o llombriu californiana, que és la Eisenia foetida, és aquesta llombriu d'aquí. Podem aconseguir-la comercialment, la podem trobar a internet, la podem comprar a molts llocs, i el que es fa servir, sobretot la llombriu vermella, és per fer el compostatge domèstic, el que s'anomena vermicompostatge. La diferència entre un compostador de jardí i un vermicompostador com aquest d'aquí és que el compostador de jardí normalment està obert per sota i els encarregats de dur a terme la descomposició de matèria orgànica són els propis microorganismes que viuen al jardí. Fauna invertebrada, fongs, bacteris. Si nosaltres volem portar a dur a terme aquest compostatge en un lloc aïllat, com pot ser un terrat, una terrassa, un petit balcó, fins i tot un safareig o a l'interior de la casa, necessitem algú que sigui l'encarregat de dur a terme aquesta descomposició. I en aquest cas el que es fa servir més per la seva gran voracitat i la seva capacitat de reproduir-se molt elevada és aquesta llombriu, la llombriu vermella. Com muntem un compostador? Aquest és un model, n'hi ha diversos models al mercat, és molt senzill, consta d'unes potes, una primera safata on es recullen els lixiviats, que són els líquids resultants d'aquest procés. Nosaltres els recollim en aquesta safata i a través d'aquesta aixeta els podem diluir amb aigua a raó d'una cinquena part i fer-los servir per regar les mateixes plantes del jardí. Després, a mesura que anem col·locant safates al damunt, podem anar col·locant les restes orgàniques de la cuina dins d'aquestes safates i n'hi ha de 3 i fins a 5 safates. A la part baixa de la safata col·locarem una malla com aquesta, fibra de coco i la colònia amb unes de 300 a 1.000 llombrius roges, que és la dosi recomanada per una família d'unes 4 persones. Quines restes vegetals podem aprofitar i compostar? Doncs qualsevol residu que generi la cuina. Restes orgànics de pasta, d'arrossos, de verdures, de pell, de peles de fruita. El més recomanable sempre és barrejar textures, és a dir, vigilar que el grau d'humitat no sigui massa elevat com per ofegar les llombrius a la colònia de llombrius, i llavors barrejar aquestes restes de la cuina amb substrats més rics en carboni, com poden ser cartró de les oueres o paper de diari, o fins i tot restes de pèls o closques d'ous. La barreja d'aquestes textures o el marro del cafè amb les pròpies restes de la cuina, doncs ens aconseguirem la textura adequada perquè la llombriu faci la seva feina. En 3 o 4 mesos podem obtenir un compost com aquest i aprofitar-lo per qualsevol planta del jardí.